Pels joves amb diversitat funcional i intel·lectual, anar a la colònia suposa un increment en el preu final de l'estada per la necessitat de l'adaptació de l'entorn, que no sempre és fàcil de trobar. És per això que les associacions M'Agrada i Esqueix han organitzat una quina solidària amb la finalitat de recaptar diners per ajudar el Club de Joves Palau a pagar-se les colònies. És el segon any consecutiu que s'organitza una quina solidària per ajudar a pagar les colònies a nous joves gironins amb diversitat funcional i intel·lectual. Ells pertanyen al grup de lleure inclusiu Club Joves Palau, possible gràcies a una quinzena de voluntaris que treballa perquè aquests joves tinguin els mateixos accessos i oportunitats que la resta. Enguany, per la quina, van comptar amb la col·laboració de l'Associació Multicapacitats i el Cau de Sant Narcís. Plegats van celebrar l'èxit de l'edició al Centre Cívic Ter. Vora un centenar de persones van fer petita la sala on voluntaris i joves van preparar i desenvolupar el joc. Els afortunats van endur-se a casa premis molt llaminers que podien anar des d'una ampolla de cava a una estància de 2 nits a un càmping per a 5 persones. La quina està sent un èxit, sobretot perquè ve molta gent i ja no estan els diners que recollim, que com dèiem ens fan falta, sinó per donar visibilitat al fenomen de la diversitat funcional, que a vegades està una mica amagat, ja no perquè les famílies que tenen un membre amb diversitat funcional vulguin amagar, sinó perquè a vegades és molt difícil socialitzar-te, sortir al carrer, participar d'activitats, perquè falten adaptacions en l'entorn. Accions així són possibles gràcies a un grup de professionals del món socioeducatiu i sociosanitari que col·laboren per tirar endavant el programa IDEA, que té com a finalitat la inclusió a la societat de totes les persones tenint en compte la seva diversitat.